Al teu banc, eres un simple número binari. A Caixa Benicarló et reconeixem pel teu nom. A Caixa Benicarló no ens importa el teu perfil, perquè confiem en les persones com tu. Ens interessa el teu projecte. Caixa Benicarló. Compromesos amb l'entorn. Compromesos amb la societat. Compromesos amb les nostres raïms. Els avantatges d'un gran banc amb la sensibilitat de la nostra gent. En confiança, Caixa Benicarló.